Ja s'ha presentat la programació de la Festa Major d'enguany. Tot i que el coronavirus en feia perillar la celebració, des de l'Ajuntament s'ha volgut apostar per la cultura i s'ha presentat una proposta repleta d'activitats adaptades a la nova normalitat. Totes les activitats que es realitzaran durant els 10 dies de Festa Major seran activitats que estaran en espais delimitats, activitats que es desenvoluparan amb aforaments limitats i en les que s'haurà de fer una reserva de seient, una reserva d'espai per tal de poder accedir als diferents recintes de les diferents activitats. Des de la Regidoria de Cultura hem treballat per tenir sinergies amb la Regidoria d'Entitats Veïnals per les activitats d'aquest primer cap de setmana, però també hem continuat tenint sinergies amb la Regidoria de Feminismes, amb els punts liles que hi haurà distribuïts a diferents activitats del cap de setmana, també amb la Regidoria de Sanitat, amb la campanya de consum responsable, i també amb la Regidoria de Discapacitat, adaptant el pregó tant amb llengua de signes com amb subtítols i també continuant amb la Fira d'Atraccions sense soroll. Perseguíem i buscàvem l'equilibri entre la no suspensió total de la Festa Major, però tampoc la celebració com si no estigués passant res aquí, doncs aquest equilibri d'una Festa Major segura en tots els conceptes, doncs aquest és el que ens hem vist d'acord, diguéssim, amb cor de tirar-ho endavant. I això és el que avui tant el primer tinent d'alcalde com la Regidoria de Cultura us han presentat. Una Festa Major buscant les màximes sinergies possibles amb sectors que també han vist alterar el seu funcionament, com les associacions de veïns o el món cultural, que també ha vist afectada el seu calendari habitual. I tot ho fem des d'un criteri, que és aquelles mesures de sanitat pública que estem obligats a mantenir en el dia a dia s'han de poder mantenir en les activitats de la Festa Major. La Festa Major començarà el divendres dia 18 i tindrà dos caps de setmana diferenciats. S'iniciarà amb un pregó a la Joventut Catòlica La Penny, que s'emetrà també en directe per Televisió de Molins de Rei, YouTube i les xarxes socials de l'Ajuntament. Durant el primer cap de setmana, cada barri gaudirà d'activitats pròpies coordinades per les mateixes entitats veïnals. I durant el segon es faran activitats simultànies de tres espais diferents de la vila a l'aire lliure per tal que no hi hagi cap problema d'aforament. El pati de Can Ametller, el pati de l'escola al Palau i el pati de l'escola a la Sínia, mentre els dos teatres de la vila segueixen amb la seva programació. Tot i això, s'han hagut de suspendre algunes activitats esportives per prevenció. Jo volia parlar bàsicament de dos temes que també tenien que veure amb la Festa Major i que pertany a la Regidoria d'Esports, que és com la cursa de Sant Miquel, així com la bicicletada. La cursa de Sant Miquel va ser una de les primeres decisions que crec que ja vam prendre, crec que a finals de març, principis d'abril, on ja vam veure que tal com estava evolucionant la situació, trobàvem que era extremadament complicat que la cursa de Sant Miquel es pogués dur a terme. Teníem molt clar que no podíem situar 3.000 persones a la plaça de la Llibertat i a la plaça 1 d'Octubre amb la situació en la que ens trobàvem en aquells moments i que teníem, i així ens ho deien els experts, que continuaria en el temps. Per tant, crec que va ser una mesura encertada ja en aquell moment, de prendre decisions en el moment que s'han de prendre, igual que ha passat amb la bicicletada, que sí que hem anat veient si la podíem dur a terme, però és cert que amb la situació en la que estem, doncs crec que ha sigut també un encert cancel·lar-la i esperar doncs, temps millors per tal de poder-la dur a terme. La programació ja es pot consultar completa a la web de l'Ajuntament. Pel que fa a la majoria d'activitats, seran d'aforament limitat. Per això serà necessària la inscripció prèvia. A partir d'avui, doncs, s'obren les inscripcions, que es podran fer a través de la pàgina web o el telèfon de l'Ajuntament, o bé a través de les mateixes entitats veïnals.